la CUP Procés Constituent no volem fer de la política una professionalització, perquè entenem la política com un espai de participació ciutadana en què el més important és la protecció del bé comú. L'educació és la base del nostre futur, no només per aconseguir gent formada i amb esperit crític, sinó per garantir que tothom tingui les mateixes oportunitats. Per això, lluitarem contra el fracàs escolar i la segregació escolar. Volem un poble amable i sostenible que planifiqui i es coordini amb la resta de pobles del Baix Montseny. Un poble amb una mobilitat que prioritzi la gent que va a peu i el transport públic. Un poble que faci una aposta clara per l'estalvi i l'eficiència de les fonts d'energia verda i les renovables. Queremos levantar un pueblo justo, integrador y sin desigualdades sociales. Un pueblo donde se ofrezca vivienda a aquellas personas que no la tienen, donde los servicios sanitarios lleguen a los hogares y donde se les dé la importancia que tienen a las personas mayores. La CUP Procés Constituent és un projecte sòlid, és un projecte col·lectiu que no entén de personalismes. Tenim la motxilla plena de propostes per fer possible un poble al servei de les persones. Tenim un equip preparat, valent i compromès al servei del bé comú. Tenim la força, les idees i les ganes. El 24 de maig s'obre una oportunitat pel canvi. Vota la CUP Procés Constituent. Tu ho pots fer possible.